vol vam fer com un, cada nen i nena veia com una frase d'una història, d'una navegada, no sé què, no sé quantos, i cada nen s'inventava un tros de conte i l'ajuntàvem. Tota la classe s'inventava lligant amb el que havia dit l'altra persona. I vam fer un conte tots junts, sense escriure, parlant, no? El més fàcil per mi ha estat escriure el conte perquè m'he pogut imaginar tot el que jo he volgut i tot el que a mi m'ha agradat escriure. I el més difícil ha estat, clar, que el conte quedi bé, perquè si ara jo començo a imaginar-me coses i les escric, no, potser el conte no quadra i no queda gaire bé. També haig d'intentar que la persona que el llegeixi li agradi, no li avorreixi i que sigui interessant. El que m'ha agradat més d'escriure un conte és que en un conte hi ha molta imaginació i molta creativitat i és com un somni fet realitat, perquè hi ha moltes coses que en la vida real a una persona li agradaria com molt que existeixin, però sap que no poden existir. Però en un conte sí que pot existir tot el que vulguis, perquè el conte és de la persona que l'ha escrit. L'única persona que mana és la persona que l'ha escrita.